Bon vespre i gràcies per ser avui aquí al Teatre del Marató. Per la gent que no em coneix, em presento. Som en Joan Barceló Rigo, director i realitzador del llargmetratge Que nit veurem. En primer lloc, vull donar les gràcies a tota la gent que ha col·laborat en aquesta pel·lícula. Permeteu-me que no digui noms, per no deixar-ne cap, ja que han estat moltes les persones que desinteressadament hi han contribuït en la seva aportació, sigui fent un dibuix, sigui manejant una càmera, actuant, posant la seva música o llevant hores de la seva llar. Repeteix, moltes gràcies a totes elles. El que avui projectarem és el treball de tot un any, amb més de 30 persones que han posat el seu granet d'arena, perquè aquesta pel·lícula es pugui projectar avui en aquest teatre. No és tan perfecta com voldríem, però hi hem posat tota la nostra il·lusió i molta, molta de feina. Com que serà no és el meu, acabo explicant-vos molt breument la sinopsi. Es tracta d'en Francesc, un fadriver que viu tranquil a la seva possessió, amb un matrimoni jove. Un dia rep la visita d'una altra parella amiga, que li proposa una trobada amb els antics companys de joventut, per a reviure temps enrere. Acceptada la proposta, en Francesc s'haurà de retrobar amb Anna Maria, l'únic amor que tingué, i en Sebastià, agent immobiliari, en qui es va casar la seva estimada. I ara vos parlarà en Sebastià Riera, guionista de l'obra. Moltes gràcies, esperant que vos agradi. Benvinguts a la representació de l'obra El temps passa i mustia les flors. Com jo ja som una d'aquestes flors musties. Molt bé, aquest argument. En Joan m'haurà parlat un poc de la sinopsis de llevar aquesta pel·lícula, però llavors voldria dir una miqueta antes. I aquesta obra se va escriure, jo la vaig escriure amb l'idea que fos una obra de teatre. Per tant, quan en Joan va llegir l'obra va veure que hi havia argument per fer una pel·lícula. I el cineasta, Joan Barceló, que heu vist, que ara vos ha parlat, s'ha atrevit a fer aquest llargmetratge manacorí, perquè tots són manacorins, el guionista que són jo, Joan Barceló, que és el director de cinema, i pràcticament tots els actors. Per tant, és un argument afegit, un mèrit afegit en aquesta pel·lícula. Aquest argument, només vos diré les paraules de l'argument, que ja vos ho ha dit. Se tracta d'un grup d'amics de l'adolescència que tenen ganes de retroversar ja a lo darrer de la seva vida per recordar els temps de joventut i conviure i compartir l'enyorança de temps passats. I és això, aquests tres puntals, que és l'enyorança dels temps de joventut, la realitat en què se troben actualment, amb mancances de tot tipus, i després ja com afrontar el darrer de la vida. D'aquí ja surten arguments molt interessants, com és que hi ha després de la mort, Déu existeix, quin Déu és, que és aquell Déu castigador que ens ensenyava quan eren joves, què ens passa aquí. Bé, i més que res ja no us vull dir res més que agrair sobretot, que el Joan ho ha dit així en general, jo no detallaré aquí donant-vos les gràcies, però sí sobretot a tres parts, a tres cases que va ser on van fer, on van enrodar els exteriors, que és a Son Sura de Ric, a Can Moralles i a la Cofradia de Tastavell. Llavors, després que sortirà al final de la pel·lícula, hi haurà unes tomes falses, no us penseu que quan surti el fi s'ha acabat, encara no s'ha acabat. Unes tomes falses, i després demanarem a tots els actors que hi ha aquí, que surtin en un escenari per fer la xapada de rigor, i perquè si vos ha agradat ens podeu aplaudir. Voldríem dur l'estora vermella per posar-la aquí, però el pressupost no ha bastat. Bé, ja no us vull dir res més que intentau disfrutar d'aquesta història que crec que val la pena. Moltes gràcies.